Hola, sóc la Maranya. De major vull tindre molts associats, amb moltes veus diferents i moltes ganes de fer coses. Vull ser una associació amb una veu ferma i forta, que mai deixe de dir allò que pensa i sent. Avui m'han fet fora de la meua casa. Han deixat sense joves el nostre casal, però els meus amics m'estan ajudant a portar els somnis de totes les persones que formen part de mi. Una casa de joventut és una associació juvenil on cada jove pot anar a realitzar les seues activitats per afinitat d'activitat o d'interès, no? En la de Benicàssim, a la Casa de Joventut La Maranya, hi ha un grup estable de teatre, Estem Vius, d'Oci Nocturn Alternatiu, Quatre Gats, un esplai, una associació de pares i xiquets d'educació al temps lliure i una activitat de, o sigui, un grup estable de revista, que és La Flama, no? En 2007 ja vaig fer el curs a Benicàssim, el curs de monitor de temps lliure. I pues, mos van oferir fer les pràctiques, no?, en l'esplai, i pues, jo i uns companys del curs vam decidir començar a fer l'esplai en castelló, no? Vam començar pues, sense cap tipus d'ajuda econòmica ni res. Vam aconseguir un local que ens faci una associació, vam aconseguir xiquets i vam funcionar durant un any, no? I arreu d'ahí, pues, la cosa no ens va anar molt bé a Castelló i vam decidir sumar-nos a l'esplai de Benicàssim, no? Lucía, què és l'esplai? Divertido. És divertido? I què més? Què més hacemos en l'esplai? Jugar. Jugar? I què més? Grabamos? Grabamos vídeos. Vídeos. Hacemos talleres. Talleres. ¿Y cuántos niños hay? ¿Hay muchos niños? ¿Y de qué edades? ¿Lo sabes de qué edades son? Sí. ¿No? Pues bueno, hay niños. ¿Tú cuántos años tienes? 5. Desde 5 hasta muy mayores y hasta adolescentes. ¿Eh? Y somos un grupo de monitores voluntarios que nos juntamos pues, para hacer actividades con niños. Trabajamos el ocio y el tiempo libre a través de la educación en valores. Hacemos gincanas. Els ulls al matí, saber que avui em puc quedar dormint, tenir el cos tan cansat i no haver d'anar a treballar, apagar el despertador que avui ha sonat per equivocació, mirar com plou des de la finestra i un bon cafè per començar. Hola, somos Quatre Gats, somos un grupo juvenil de ocio nocturno alternativo y bueno, pues todo empezó un día que vino un compañero, que no está aquí, Antonio, que nos propuso hacer este grupo y bueno, no tuvimos otro remedio que aceptar su petición y empezamos a hacer pues actividades por la noche, concursos de cortos, tal, hasta que un día se nos dio la oportunidad de ir a Gijón a un curso de mediadores de ocio nocturno que impartía abierto hasta el amanecer. Y bueno, pues nos enseñaron cómo funcionaba esto y tal, y la verdad es que nos formaron bastante bien para luego poder seguir haciendo actividades. Bé, nosaltres som dos membres del grup de teatre Estem Vius. És un dels col·lectius més antics dintre del que és La Maranya i ens definim una mica com un col·lectiu artivista. Per a nosaltres l'art és la nostra ferramenta per a canviar allò que ens rodeja, no? Una mica per a transformar tot allò que tenim al voltant que no ens agrada. Hem anat molt de bòlit, que sempre hem tingut aquest problema, no? N'hi ha cops que no hem escoltat a la gent que ens està parlant al voltant i això també ha dificultat que hem estat molt sols en molts moments. Per això teníem un sentiment molt fort quan va ocórrer lo de La Flama. Nosaltres vam voler fer un festival de música en valencià, el primer que se faria a Benicàssim, perquè vam fer unes jornades de reflexió que van ser una activitat de 3 dies, amb més contingut ideològic, que va poder vindre molta gent, vam fer acampada i clar, vam dir, pues volem muntar algo d'aquest nivell també i amb més diners que vam treure les jornades i que havíem estat currant molt, fent bolos, fent activitats així a Benicàssim, pues anem a muntar concerts. Està aprovat el projecte, vam canviar d'alcaldia,
El projecte va començar a tindre problemes. Nosaltres encara i Sina pensaríem que, doncs, que realment ens ficaríem més traves, però que podríem fer el que seria el festival. Vam intentar fer un festival de música en valencià sense música en valencià, sense música, i vam intentar de totes les maneres que ens deixaren fer allò, però no va poder ser, no? I és una mica ahí com estem vius, s'atura i en una taula diu, què fem ara? No, tornem a estar on estàvem fa temps, ja no sabem què fer, ja hem estat sols tant de temps que no estem perduts. I va ser una mica que va sorgir la idea de la Maranya. Nosaltres tenim ganes ja d'agrupar-nos amb altra gent, les relacions havien canviat, érem més majors, teníem més bon rotllo amb la gent que tenim al voltant, i va formar una mica el que és la Maranya. La veritat és que els atacs continus, jo penso que és una de les fonts que més força ens ha donat. Nosotros al principio, la primera actividad grande que hicimos, la hicimos después de ir a Gijón, y vinieron incluso concejales del PP a ver la actividad y tal, y nos felicitaron, les pareció muy bien y eso. Una vez nos unimos a la Maraña, por lo de la flama, y formamos la Maraña y nos vieron que estábamos con Estamos Vivos, empezaron a cambiar, empezaron a poner la normativa, nos fastidiaban porque prohibieron hacer las actividades por la noche y como somos socio nocturno pues no nos dejaron hacerlas, y tenía que haber siempre un monitor, parecía que no, pero nos estaban también cortando bastante las alas. Que va a comenzar, ¿no?, con una mena de prohibición de la actividad, desenvolupant en una expulsió, per dir-ho d'alguna manera, de que és el local, no? Van canviar la normativa, fent impossible que tots els col·lectius que estàvem dins poguem realitzar cap activitat. I aleshores ens van reunir com a Maranya i vam decidir que ja que no podíem tindre l'espai públic, doncs, que marxaríem d'ahí, perquè nosaltres des d'Estem Vius sí que hem viscut més, no?, esa pressió per part del govern, no?, de quan te vol tallar, te talla i no pots fer res, i ens negaven una mica, no?, a tornar a estar ahí, baix el mandat i l'opressió, no?, del govern. I aleshores, el que ha sigut avui, no?, el dia que hem fet el trasllat. I... El que volem fer ara és tindre un local propi on poder fer els nostres tallers, activitats, cuinar, fer el que vulguem, com i quan vulguem. Fem-lo a la nostra manera, sent més autònoms, independents encara, i aconseguir i fer realitat els nostres somnis i els nostres pensaments i tot de la forma que vulguem. Rebre una bona notícia en el moment més inesperat. Com coincidir amb un vell amic i tenir una bona conversa que compartir. Improvisar un viatge assegut al sofà, inventar una bona festa. Tenir la sensació que la millor nit ha sigut aquesta. Riure, pecar, crear, toda la boca abierta, veure més total. Sentir la teua pell, oblidar-me del temps, aprendre coses noves per casualitat. Riure, pecar, crear, toda la boca abierta, veure més total. Sentir la teua pell, oblidar-me del temps, aprendre coses noves. Pues que és una pena que ens estiguem fora, perquè hem rigut, hem plorat, ens hem enfadat, però sempre ens hem perdonat, i en cas que el jove ens ha ensenyat a conviure tots uns xiques, una pena que ens puguem tirar. Jo des de ben petita he anat a l'esplai i que sí, i me l'ho he passat molt bé amb tots els meus companys. I no res, me dona molta pena que el tanque, perquè si no... No és just, i sempre he estat amb Virginia, amb Víctor i tots, i m'ho he passat molt bé així. En el Splay puedes encontrar toda la diversión que quieras. El Splay es súper guay. El hombre negro es monitor del Splay. Sí. Cuando yo era pequeñita y tenía 14 años, aún vivía Franco y no nos podíamos reunir. Y ahora que soy mayorcita, me vuelve a pasar lo mismo, que mis hijos con la misma edad no se pueden reunir, porque les han cerrado el casal Jove. Hola, una.
dos, y dices... La bici se tan parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset que no veus l'estaca, a on estem tots lligats? Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Jo vaig a gravar el meu missatge, eh? Es que yo soy un cojín. Ay, pero eres un cojín que habla. ¡Ay, qué mala! Pues que entonces tendrás que decir algo también. No. Ah, pues. Hey dai di dai di don. Hey dai di dai di dai di. Hey dai di dai di do. Hey dai di dai di dai di. Hey dai di dai di don. Hey dai di dai di dai di. Hey dai di dai di do. Agarra el brillant, s'acosta al do, toca la coa del do y le va chicote, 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 chicote. Agarra tu pie, le pone dentro el cabaset y camina. Yo era un black magic que vivía al fondo del mar, pero sol sabor de amor y sortía llorar. Había un nen petit que se le estimaba amor. Es trobaven a la platja tot jugant de sol a sol. Donde se va a colocar la máscara y va a ti. Hosti, tu, a sopa en val. No. Va a ti. Todos fuera. Yo soy tu padre. Pues giro, pues giro. Va. Todos fuera. Pasa. Es más fácil. Yo vos faig una cámara, una foto, una meva cámara que té 55.000 Chachipix. Chachipix. Digues que això no existeix, tu no entens aquestes coses, eh? Si ja m'ho explica l'ordinador. Jo vos faig la foto. Agafi. Vaig a posar-la al Facebook. Li passa el Photoshop. La puig a Facebook amb el meu wifi i se l'envia a la impressora de Ricardo. Per Bluetooth. Vale? Així no digueu Lluís. Lluís. Ja, ok. Està arribat. Ui, algú m'ha escrit un comentari? Ai, mira el que m'ha dit el... Mira, mira, ja està la foto! Ricardo. Què? A veure... Anem a parlar un moment en privat. Ui, mira, tu me veus cara de pallasso? Sí. Pues estàs molt bé. Ja, però és que no hi ha un problema, que jo surto a la foto, però jo no m'he ficat a la foto. És veritat. Ricardo, per favor. Bé, a mi també em fa una mica de llàstima que en una època en la que el 50% dels joves estan desocupats, que els projectes d'oci desapareguen, que els únics espais en els que pots anar i estar fent coses en temps lliure desapareguen i que això siguin les prioritats en els retalls. No? Però, per altra banda, n'hi ha coses que m'agraden. No? M'ha agradat molt la manera de tota la nostra gent, de tota aquesta gent que al principi cadascú estava organitzant cadascú a la seva bola, no? Que s'hagin unit, que hagi hagut unitat contra aquest tipus d'agressió, per molt que sigui l'administració pública, no? Perquè de vegades ens oblidem que l'administració pública ens ha de representar a tots, per bé o per mal, no? I que els espais públics són nostres, són de tots, no són només dels governs que manen, no? I ells els gestionen, però nosaltres tenim dret a estar. M'ha agradat molt la manera de respondre. M'ha agradat molt la traducció en alegria, no? M'ha agradat molt el convertir-ho en activitats, el veure teatre, més teatre que mai, el veure més rock que mai, el veure més creativitat que mai, no? El llegir, el veure que la gent s'expressa i sobretot sentir la unitat, sentir que des del que té 14 anys fins al que en té 50 en l'entitat, la gent no s'ha perdut res i ens recolzem. Jo crec que aquest tipus de situacions, aquestes coses que passen als col·lectius de joves, que sembla que són del segle passat, però no, estan més que vigents i que a partir d'ara n'anem a veure moltíssimes, no? Pense que és un gran exemple a seguir, que aconseguim que tota aquesta gent s'unisca i a partir d'ara tenim coses que fer. Vull dir, hem de demostrar, no hem de demostrar res a ningú, però a nosaltres mateixos sí que ens hem de demostrar que el que fèiem no era una tonteria, no ho sostenia l'administració, sinó la ciutadania, i que si ens retiren el dret a fer teatre, si ens retiren el dret
a crear i el dret a la crítica, buscarem altres espais on fer-ho i ja està, no passa res. No es van a carregar res, sinó que han contribuït a construir una cosa molt, molt bonica que també cal dir que hauríem tardat molts anys en tirar endavant i gràcies a aquesta agressió ens hem unit moltíssim. Inclús m'arrisque a dir que d'ací uns mesos i en perspectiva mirant enrere haurem de donar-los les gràcies a la gent a la que ara mateix estem, no? Amb la gent amb la que ara mateix tiraríem al mar, com avui al matí hem dit. No? Podeu dir-nos què entens per activisme, per el concepte d'activisme, com el definiries? Activisme? Jo crec que activisme és un concepte que és lliure entre l'art, no? I l'acció, l'activisme en si, no? Allò de prendre alçar-se les mànegues, no? Embrutar-se les mans i fer d'una manera creativa, que això sempre fa que la resposta que estàs donant cap al sistema, cap a allò que no t'agrada, cap a allò que vols canviar, sigui molt més poderós, no? Perquè estàs fent-ho d'una manera estètica, d'una manera buscadament visual, sí. En aquest sentit, com pot contribuir la cançó, d'ací a aquest canvi, a aquest activisme, al canvi social? La cançó és una part més, un gènere més des de les disciplines artístiques i sabem que, conforme jo l'entenc, i ara estic parlant a títol individual, que té un component de missatge, de contingut, de política, no? El fet de poder ficar paraules belles, no? Al que és la protesta o allò que realment no t'agrada i que vols canviar de la societat, doncs és una manera molt bona, no, la cançó. La música només acompanya, no canvia el món. La música és una cosa excessivament fràgil com per exigir-li el paper de canviar el món. Però sí acompanya els que canvien el món. I per això és molt important la música. Crec que és molt complicat que el canvi social vingui determinat per la cultura o per la música, no? Però sí que crec que és important que qualsevol canvi social tingui una banda sonora, no?, entre cometes. I quan deixem grups com aquest, què diries a aquells que diuen que els joves són uns nini, que els mobilitzen, o realment penses que és així, que els joves no es mobilitzen? Home, això sempre són generalitzacions, no? Dir que els joves no es mobilitzen quan realment n'hi ha moviments juvenils molt forts en el País Valencià, a nivell de països catalans també, és absurd, no?, dir això. Sí que és veritat que n'hi ha una certa part de la societat en què els joves també es falta, no?, eixir al carrer. Però, com dic, jo crec que és una generalització i, evidentment, hem d'aconseguir portar-nos al nostre terreny a molta més gent, a sumar, no?, més esforços, més gent que estigui disposada a treballar i a canviar les coses, però jo crec que hauríem d'estar orgullosos, no?, del moviment juvenil que tenim, per exemple, iniciatives com la de la Maranya. Cada vegada hi ha més joves al carrer, més joves implicats en moviments socials, en casals, en entitats, en col·lectius, en assemblees de joves, en assemblees de barri, tot el que ha estat també les acampades, etc. No? I cada vegada anirà més, no?, perquè la situació en la que vivim és molt complicada i els joves són els qui més patiran, no?, això que està passant. No? Quina explicació dones al fet que, tot i haver mobilització social, el resultat de les urnes sigui encara el que és, un país blau com podrem voler ser a partir de dilluns? És difícil d'explicar un poc les situacions, perquè jo no sé si és que al final nosaltres intentant realment mirar cap a un altre costat i buscar les alternatives vàlides, que seria un canvi una miqueta molt més humà que el que estan aportant, seria la proposta, i em queda molt gelat quan veig que realment a l'hora de votar, que quan, sobretot quan agarren una majoria absoluta, és perquè el poble ho recolza. Una cosa són les eleccions i l'altra és la realitat, no? El PP pot guanyar per majoria, però realment no té més que un 30% dels vots de tota la la població, no? És una proporció més o menys en aquestes mesures, no? Però bueno, la política no és només anar a votar, no? La política és implicar-se cada dia, treballar, cadascú des del seu àmbit, no? Hi ha moltíssima gent que no es veu, que no ocupa els titulars de premsa, però que està allí, no?, en els seus pobles, en les seves ciutats, com la Maranya, no?, treballant en aquesta proximitat del carrer, del dia a dia, per canviar les coses, no? I són xicotets canvis que potser no es veuen, com dic,
persones que estan movent, no?, la societat. Com qualifiques les diferents institucions oficials a l'hora de difondre la cultura? Quines? Ah, sí, concretament. Ah, sí? Sí. Zero. Bé, jo crec que les institucions públiques, si bé és cert que tenen com a obligació el fet de fomentar i d'incentivar la cultura, i bé és cert que en els governs de dreta, governs conservadors, habitualment això no és així, sinó que simplement és una manera de complir l'expedient, de posar una creueta, crec que també mata d'alguna manera el que és la creativitat, perquè moltes voltes el fet de jugar amb les subvencions fa que l'artista, o que l'artivista en aquest cas, depenga moltíssim del que és els diners públics, no?, que te vagin donant d'això. En canvi, veus que gràcies a tindre unes institucions tan beligerants amb la cultura valenciana, hem aconseguit tindre, per exemple, a nivell musical, com des del punt de vista que t'estic parlant, un moviment musical molt fort. Per què? Perquè realment la gent volia expressar-se, tenia ganes d'expressar-se i ho ha volgut fer perquè ho ha volgut fer. Si haguera sigut una qüestió de diners, jo crec que no haurem arribat al punt en el que estem. I ja acabant, després de tot això, com veus el futur del món? Tanta difícil... No sé. Jo crec que malauradament, en el món capitalista global en el que vivim, jo crec que és realment complicat lluitar contra aquest gran monstre, no? Això no vol dir que sigui difícil, no? Jo crec que és precisament anar-te marcant o anar-nos marcant petites batalles a nivell doncs, més local, potser, per intentar canviar aquestes estructures més grans. El món, d'alguna manera, està en una crisi que és perpètua, és una crisi ja no només econòmica, sinó de valors, social, ecològica, de múltiples dimensions, i que d'alguna manera cada vegada, de manera més contundent, es veu com el sistema capitalista no pot solucionar aquesta crisi perquè és la pròpia causa i que ens hem d'atrevir a construir una nova societat a partir dels nostres valors, no? Per tant, a banda de defensar els drets socials, que acaba estant més en risc i que seguiran defensant-ho cada vegada més, si en un llarg termini volem que les coses canviïn, hem de ser nosaltres mateixos els que ens empoderem i les transformem des de la nostra vida quotidiana, tant a nivell local com a nivell de construir una altra societat amb un sentit més global. Quina és la teva relació amb la Maranya, amb Estem Vius, des de quan es coneix? És a dir, alguna paraula que es pogués dedicar? Bueno, sabeu que totes les paraules són d'agraïment. Hem tingut un parell d'oportunitats de pujar a Benicàssim. Hem estat molt assabentats de les últimes notícies i millor que l'artivisme per a que aquesta gent tinga la necessitat de continuar, perquè saben que el seu treball era molt, molt important i per desgràcia pues, les institucions no estan recolzant aquesta iniciativa, doncs jo espero que, bueno, que no caiguin els braços, que no decaiguin aquesta intenció tan necessària i que seguissin lluitant perquè per desgràcia tenim una gent que es governa que no està donant la talla. Conec a la Maranya des de l'inici de setembre, quan em veu convidar a participar d'alguna manera de la associació. I bé, he conegut aquesta part final, per una banda més dura en quant a la pèrdua de l'espai que us ha donat vida, però d'altra banda crec que és un moment d'il·lusió perquè d'alguna manera us seu grans, deixeu de tenir una vinculació amb l'Estat i això és una oportunitat per aprendre valors d'autogestió de comunitat, d'alguna manera de construir d'una manera més directa una altra societat des de la pròpia experiència vostra. Amb els portadors de somnis hem arribat a la nostra nova casa, però encara ens queda molta feina per fer. Vull ser un hort d'esperança, il·lusió, acció i reivindicació. Un hort on les llavors siguen fruit de l'esforç. Vull ser una maranya de veus, una sola. En totes les profecies hi ha escrita la destrucció del món. Totes les profecies conten que l'home crearà la seva pròpia destrucció. Però els segles i la vida, que sempre es renova, engendraren també una generació de lluitadors i somiadors, homes i dones que no van somiar amb la destrucció del món, sinó amb la construcció del món, de les papallones i els rossinyols.
Des de petits venien marcats per l'amor. Darrere de la seva aparència quotidiana, guardaven la tendresa i el sol de mitjanit. Les mares el trobaven plorant per un ocell mort i més tard també es van trobar a molts morts com ocells. Aquests éssers cohabitaven amb dones translúcides i les van deixar prenyades de mel i de fins per un hivern de carícies. Així va ser com van proliferar en el món els portadors de somnis, atacats ferotgement pels portadors de profecies xerraires, de catàstrofes. Els van anomenar il·lusos, romàntics, pensadors d'utopies. Van dir que les seues paraules eren belles i, en efecte, ho eren, perquè la memòria del paradís és antiga, del cor de l'home. Els acumuladors de riqueses els temien i llançaven els seus exèrcits contra ells, però els portadors de somnis, totes les nits, feien l'amor. I seguia brollant la seua llavor del ventre d'elles, que no només portaven somnis, sinó que es multiplicaven i els feien córrer i parlar. D'aquesta manera el món engendrà de nou la seua vida, com també havia engendrat els que van inventar la manera d'apagar el sol. Els portadors de somnis van sobreviure als climes gèlids, però en els climes càlids gairebé semblaven brollar per generació espontània. Pot ser les palmeres, els cels blaus, les pluges torrencials, van tenir alguna cosa a veure amb això. La veritat és que com laborioses formiguetes, aquests espècimens no deixaven de somniar i de construir vells mons. Mons de germans, d'homes i dones que es deien companys. Que s'ensenyaven els uns als altres a llegir. Es consolaven en les morts. I es curaven i cuidaven entre ells. S'estimaven. S'ajudaven entre l'art d'estimar i la defensa de la felicitat. Eren feliços en el seu món de sucre i vent. De tot arreu venien a impregnar-se del seu alè, de les seues clares mirades. Cap tot arreu sortien els que els havien conegut portant somnis, somniant amb profecies noves, que parlaven de temps de papallones i rossinyols i que el món no hauria d'acabar en l'hecatombe. Per contra, els científics dissenyarien ponts, jardins, joguines sorprendents per fer més joiosa la felicitat de l'home. Són perillosos, imprimien les grans rotatives. Són perillosos, deien els presidents en els seus discursos. Són perillosos, murmuraven els artífics de la guerra. Cal destruir, imprimien les grans rotatives. Cal destruir, deien els presidents en els seus discursos. Cal destruir, murmuraven els artífics de la guerra. Els portadors de somnis coneixien el seu poder. Per això no s'estranyaven. També sabien que la vida els havia engendrat per protegir-se de la mort que anuncien les profecies. I per això defensaven la seva vida, fins i tot, amb la mort. Per això conreaven jardins de somnis i els exportaven als grans amb grans llaços de colors. Els profetes de la foscor es passaven nits i dies sencers vigilant els passatgers i els camins, buscant aquests perillosos carregaments que mai aconseguien atrapar. Perquè el que no té ulls per a somiar no veu somnis, ni de dia ni de nit. Perquè el que no té ulls per a somiar no veu els somnis, ni de dia ni de nit. Perquè el que no té ulls per a somiar no veu els somnis ni de dia ni de nit. Perquè el que no té ulls per a somiar no veu els somnis ni de dia ni de nit.